Pollen va néixer el 2011 dins d'una impremta que estava al barri d'Horta de Barcelona, també era una cooperativa, i vam decidir crear un segell editorial per investigar com a laboratori de l'ecoedició, perquè a principis del segle XX havia vingut un estudiant de Ciències Ambientals a la impremta dient-nos que havia de fer el treball de final de carrera sobre l'impacte ambiental d'una indústria. Ella era la filla del gerent i li vam dir que si ho volia fer sobre nosaltres, que ho fes, però que nosaltres no teníem impacte ambiental. Llavors ella va dir, això ja ho miraré jo, va estar un any treballant i quan va acabar ens va dir, li vam dir, Laia, què tal, no? I diu, fatal. Vam quedar així i dic, què passa? I diu, mira, sou uns guarros i a més el pitjor és que no sabeu que sou uns guarros, no? Perquè teníem un impacte ambiental com la indústria gràfica, diguéssim, i no n'érem conscients. Ens va suggerir una sèrie de millores, uns sistemes de gestió ambiental. Clar, després de 10 anys de millores anuals, necessitàvem experimentar-ho en el món editorial. Llavors vam crear aquest segell. Del 2014 Pollen surt de la impremta, ens constituïm com a cooperativa independent, diguéssim, i fins aquí estem, amb 150 títols publicats i l'Institut de l'Ecoedició en marxa, que ens fa especial il·lusió. Fa un mes, a l'Institut de l'Ecoedició vam fer públiques unes dades del 2019. El 2019, l'impacte ambiental del sector del llibre a Catalunya eren aproximadament 61.000 tonelades de CO2, si ho mesurem en CO2. A nivell de l'estat espanyol, em sembla que augmentava a 78.000 tonelades de CO2. Això és degut, també l'any 2019, això és degut a que la majoria de llibres que es llegeixen a l'estat espanyol s'imprimeixen a Catalunya. 61.000 tonelades de CO2 amb un total de 198 milions d'exemplars impresos. No tenim una alfabetització carbònica per saber, en general, si 61.000 tonelades són moltes o poques. Però perquè us feu una idea, equival al vol anual de 18 jets privats. O sigui, cada jet privat emet 3.200 tonelades de CO2 a l'any, doncs 18 jets emeten el mateix que tot el sector del llibre a Catalunya. Comparativament diríem que el sector del llibre és un sector baix en emissions, però això no vol dir que no tinguem el compromís i la responsabilitat i l'obligació de reduir aquestes emissions, minimitzar-les al màxim possible. Si el món del llibre, el món de la cultura, té una doble responsabilitat. El contingut del que transmet i la forma en què ho transmet. I això ha d'anar lligat. I nosaltres, Pollen, no podem fer un llibre sobre ecologia imprès, o sigui, en català, imprès a 15.000 quilòmetres de distància. Per què? Perquè un llibre imprès, per exemple, a la Índia o a Taiwan, té un impacte 8 vegades superior que un llibre imprès a Catalunya. Per això defensem el tema de la producció local, no? O sigui, que els llibres s'imprimeixin en el territori de distribució. Si una editorial que imprimeix els llibres, catalana, sempre parlo d'una editorial catalana, que imprimeix els llibres a la Xina, o a Taiwan, o a la Índia, decideix imprimir-los aquí, la seva reducció d'impacte ambiental és tan bèstia que només amb aquesta decisió ja compleix el que marca la ONU de reducció d'emissions, que són el 7,6% anual durant 8 anys. O sigui, fixa't que fàcil que seria, no? I no oblidem que un gran impuls de l'ecoedició o un gran impuls del compromís del sector editorial es dona el 2004, quan Greenpeace, amb la Rowling, la Allende, el Saramago, Javier Moro, fan la campanya Libros Amigos de los Bosques, que és quan aquests grans autors i autores exigeixen a les seves editorials per contracte que el paper dels seus llibres ha de provenir de boscos gestionats amb criteris socials i ambientals. Tots els llibres, entén-me, són electrònics en el sentit que per fer un llibre en paper també hem fet servir dispositius electrònics. El llibre en paper i el món digital no competeixen o no es barallen, són complementaris. Ara bé, igual que el llibre en paper tenim el càlcul, tenim la proposta de minimització i comuniquem l'impacte ambiental que té cada llibre en paper, els dispositius de lectura digital o la digitalització hauria de fer el mateix. Hi ha un informe del Real Institut de Suècia que deia que perquè tingués menys impacte la lectura digital que en paper,
tu hauries de llegir 33 llibres de 360 pàgines a l'any, amb un dispositiu que et durés 15 anys. Llavors, hi ha gent que llegeix 33 llibres de 360 pàgines l'any, poca gent, però n'hi ha. Ara jo no conec cap dispositiu electrònic que et duri 15 anys. És veritat que existeix una mena de pensament o de convicció que el llibre en paper talla arbres i òbviament, per fer llibres en paper necessitem fusta, però bueno, no deixem de pensar que la fusta, els arbres, és un recurs renovable, que quan el llibre arriba al final de la seva vida útil, segurament l'arbre que va estar allà n'ha crescut un altre i igual d'alt, perquè els llibres no tenen obsolescència programada, els llibres en paper. Un llibre és un producte 100% reciclable, està fet amb 4 materials, no? O sigui, paper, tinta, pot tenir plàstic, fil i goma, 5 materials. Un dispositiu de lectura electrònica, em sembla que estàvem parlant de 1.500 components i uns 1.000 materials, el qual fa molt difícil el seu reciclatge, i això és un problema. I l'obsolescència programada o l'obsolescència percebuda, que és aquesta sensació que tenim a vegades de que després de 2 anys el meu ordinador ja no funciona, però en realitat sí que funciona, o el meu mòbil, etc., és un problema molt greu. I l'aparició de l'institut el que suposa és fer això d'una manera verificada. És a dir, jo us puc dir que a Pollen Edicions complim criteris d'ecodició i mesurem el nostre impacte ambiental. Ara, com que fem servir el segell de l'ecodició de l'institut, el que t'estic dient és fem això i hi ha una entitat tercera que ens ho verifica que això és veritat. Què significa? Significa l'oportunitat pel sector editorial d'ajuntar-nos per assumir aquest compromís de minimització dels impactes i a més fer-ho d'una manera cooperativa. Si l'Institut d'Ecodició és una cooperativa on les editorials i impremtes que es sumen s'associen i a part de rebre l'assessorament i el segell de l'ecodició contribueixen a establir criteris per minimitzar aquests impactes. L'administració és molt gran, doncs jo et diria que dins de l'administració, el que és la Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura i Institut Català de l'Empresa Cultural, van presentar ara fa un any el Pla C de Sostenibilitat i és un pla que està molt alineat, o l'Institut d'Ecodició està molt alineat amb els objectius d'aquest pla. Perquè aquest pla té l'objectiu d'ajudar a les empreses culturals a calcular i minimitzar el seu impacte. Aquest pla té per objectiu també fer un càlcul i minimització de l'impacte del propi ISEC i després es fiquen amb el contingut, que és el que dèiem abans, no? És a dir, per exemple, diuen que ja no donaran més diners a distopies catastròfiques i tal, sinó anem a generar un relat, és el que us deia del prestigi cultural, no? Anem a generar un relat de que això val la pena, però no perquè haguem de salvar el planeta, o sigui, nosaltres no podem salvar el planeta. Nosaltres el que volem és decidir com volem viure en un planeta en tensió o en canvi constant, no? I això és molt important. I aquí el món de la cultura té molt... O sigui, jo crec que tenim molt a aportar. Per tant, et diria, hi ha una administració que, des del punt de vista Déu-n'hi-do, i està ajudant, en el nostre cas a les editorials, a implantar totes aquestes mesures. I ara, que no fa gaire que hem passat Sant Jordi, quin missatge pot donar Pollen al lector? Ara que hem vist els carrers plens de llibres, quin és el missatge en clau de sostenibilitat que els hi podem donar? Bueno, jo vaig fer una xerrada a una biblioteca i els estava explicant això, no? Al públic lector. I una noia vaig xerrar i va dir, estic farta de que totes les decisions per millorar les coses depenguin de la persona que compra. Si ho feu bé, si els que produïu ja ho feu bé, doncs ja està, jo podré escollir el llibre que m'interessa. I vaig pensar que tenia raó. És a dir, jo diria als lectors, lectores, que llegeixin, que comparteixin, que s'ho passin bé amb aquesta activitat i que en la mesura del possible, però entenent que la responsabilitat és de les editorials i de les impremtes, que ens apretin, que premiïn a les entitats que estem fent una aposta per minimitzar aquests impactes.